Hola, què tal? Molt bona tarda. Benvinguts i benvingudes a l'acte d'entrega del Premi Frederic Roda de Teatre 2021. Un guardó que es dona per donar suport als dramaturgs i dramaturgues del nostre país i les seves obres i que vol reconèixer la qualitat teatral d'un text escrit en català. Us saludem des de la Diputació de Barcelona, des de la seva seu, institució que, juntament amb l'Agrupació Dramàtica de Barcelona, suma esforços perquè els creadors i creadores catalans i catalanes puguin projectar tot el seu talent. En un context en què anem recuperant certa normalitat paulatinament, a veure com es desenvolupa la nova variant i si no hem de recular amb el 100% de l'aforament que ja tenim als teatres, esperem que no. En aquest context, diem, s'ha volgut mantenir la convocatòria d'aquest premi perquè creiem que la cultura és més necessària que mai, s'ha demostrat durant el confinament i durant tots aquests mesos posteriors. Volem que els teatres tornin a omplir-se, que el públic no tingui por a anar a omplir les sales per poder veure i emocionar-se amb el teatre. Segur que les companyies, creadors, creadores, actors i actrius estan desitjant poder mostrar tot el que els autors i dramaturgs i autores del nostre país doncs, han pogut escriure i crear en els darrers mesos, que és molt. I esperem doncs, que tots els treballadors i totes les treballadores del sector, del món escènic català, puguin treballar a màxims i en plena normalitat ben aviat. Ens acompanyen aquesta tarda el diputat de Cultura, el senyor Joan Carles García Cañizares. Benvingut, bona tarda. I també l'Ignasi Roda, que és el president de l'Agrupació Dramàtica de Barcelona. Bona tarda a tots dos. Bona tarda. Bona tarda. Diputat, senyor García Cañizares, l'any passat ens trobàvem aquí, donàvem aquest premi que es desdoblava en un primer premi i en un segon per donar suport encara més als creadors i creadores en aquell moment tan difícil que s'havia aturat tota l'activitat pel confinament. I aquest any la situació és una mica més favorable, com dèiem, tenim un 100% ja dels aforaments a les sales, però per què cal continuar donant suport a la creació i a la producció teatral? És evident que cal, sens dubte. L'any passat fèiem aquelles diferències perquè sabíem que la situació estava complicada i des del primer moment la Diputació va intentar ajudar a la cultura en general, a les arts escèniques, a la literatura, i per tant creiem, dintre del paquet de mesures, que aquesta era una mesura important i que calia fer-ho. Però és evident que la cultura no només li hem de donar suport, sinó que l'hem d'acompanyar contínuament. Ho deies fa una estona, durant la pandèmia hem vist clarament que la cultura ha estat l'ajuda per sortir d'una situació molt complicada. Quan hem estat o quan ens hem trobat en una situació complicada i difícil a nivell sanitari, què hem acabat fent tots els ciutadans i ciutadanes? Tirar de la cultura, tirar d'un llibre, tirar d'un audiovisual, veure com a través de les xarxes podíem visitar els museus. De fet, la Diputació de Barcelona, que té la xarxa de biblioteques, va veure com s'incrementava més d'un 300% la sol·licitud de documents. Per tant, el que ens ha donat la cultura en aquest temps se li ha de retornar, no només per la pandèmia, per moltes altres coses, la cultura sempre ha estat l'eina essencial per la societat i moltes vegades les administracions l'han cuidat menys del que calia i per tant serà i és la necessitat que tenim la població de tirar endavant amb una proposta com aquesta i per tant se li ha de donar suport sempre, ara i sempre. Uh-huh. El text ha de ser escrit en català per participar en aquest premi. Quina importància té en aquests moments donar suport a la nostra llengua? Fixeu-vos que el que està passant és gairebé demencial. Deixeu-me utilitzar aquesta paraula. Si tot el que és la immersió lingüística ens ha funcionat perfectament, ha estat una qüestió de cohesió, de coherència, de lògica, de cultura, i en canvi hem vist i estem veient aquests dies com es demana que a les escoles hi hagi un 25% de classes en castellà, quan el castellà no és un idioma que s'hagi de perdre ni molt menys, al contrari, cada dia creix més i el català segurament sí que necessita més protecció. Ho estem veient com demanem a la llei d'audiovisuals que hi hagi un 6% a les plataformes en català. Escolti, com quan veiem això, és evident que hem de seguir treballant en català.
i aquest premi se li dona a autors, autores que escriuen en llengua catalana. És imprescindible que hi hagi creadors en català per poder difondre la cultura en català. Si no hi ha creadors, no la podrem difondre. I segurament la nostra llengua, que en aquests moments està en una situació crítica, estranyament, perquè és una qüestió absolutament política i innecessària, hem de reforçar encara més els creadors, insisteixo, perquè és que si no, no tindrem propostes culturals en un idioma que és el nostre i que és la base fonamental de la nostra cultura i d'una cultura que, evidentment, durant molts anys i al llarg dels segles ha donat grans obres, grans creadors, grans propostes culturals que s'han escrit, es pensen en català i fins i tot doncs, l'hem d'heretar d'una manera clara. És a dir, que no només hem de fer aquesta feina de proposar i crear cultura, sinó que hem d'utilitzar l'idioma i això també és quelcom que hem d'acabar de lligar perquè aquest idioma que hem heretat dels nostres abans passats no s'acabi doncs, poc utilitzant en espais públics, en l'ús habitual, a les escoles, però sobretot als espais de lleures, que l'idioma pot ser lliure i que el català és imprescindible i, per tant, és un premi que només es pot donar en creadors en català. Textos escrits en català d'altíssima qualitat ho demostra el fet que acaben pujant als escenaris. L'any passat ens acompanyava l'autora i directora Marta Butxaca, que va ser la guanyadora de l'edició 2019 amb el seu text Rita. Es va poder veure i estrenar aquell mateix any, a l'octubre, a la sala Beckett i després va anar a Madrid, es va representar allà. I el proper mes de maig, qui no la va poder veure, tenia una oportunitat per recuperar-la perquè es tornarà a representar, en aquest cas a la Villarroel, al mes de maig, a la primavera. També Carles Batlle va poder estrenar el seu text, guanyador el 2018, La mar, natura morta, al TNC, al Teatre Nacional, un muntatge que va dirigir Sergi Belbel. I a tot això podem afegir que les obres guanyadores de l'any passat, que van ser Negatius, de Sílvia Navarro Parramón, que es representarà el 2022 a la sala Flyhard, i el segon premi extraordinari també es podrà veure a dalt d'un escenari, en aquest cas era el text Quan els llops udolen, d'Iñaki Gars, es representarà a principis del 2022, d'aquí poquet, a l'escenari de la sala La Badabadoc, al barri de Gràcia, també a Barcelona. President de l'Agrupació Dramàtica de Barcelona, Ignasi Roda, el fet que pugin a l'escenari aquests textos guanyadors demostra que la qualitat i la importància d'aquest premi, però també la qualitat dels textos que es presenten, oi? Bé, el fet que pugi una obra a un escenari significa que l'autor culmina el seu procés de creació. No hi ha cap autor de teatre que no vulgui que la seva obra pugi a l'escenari, perquè és la manera de veure com aquell treball que ell ha fet sobre la taula es desenvolupa escènicament. A partir d'aquí l'autor pot créixer i pot veure per allà on ha de treballar més, on ha de treballar més l'arquitectura teatral. I precisament un dels objectius del Premi Frederic Roda de Teatre inicialment era que el Premi pogués incloure aquest compromís de muntar l'obra. D'alguna manera, el fet que el jurat estigui constituït per gestors de les sales de mitjà format de la Diputació podria ser la manera de que en conxorxa poguéssim produir aquest espectacle perquè automàticament, a més, ja giraríem per tot el país. No? Això és una cosa que estem treballant i que estem intentant culminar perquè d'alguna manera la idea era aquesta, no? Doncs que el premi pogués comportar automàticament l'estrena de l'obra. Hem tingut la sort que les obres s'han anat estrenant, però no d'alguna manera impulsades pel mateix premi, sinó doncs perquè hi ha hagut iniciatives o els mateixos autors que s'han compromès a muntar les obres, com ens passa actualment als autors, que de vegades ens llancem a la piscina i ens coproduïm les obres de teatre. Com ha anat el veredicte d'aquest any? L'obra guanyadora ha sortit de 6 finalistes, s'han presentat molts textos, ha estat difícil triar-ne un? Sempre és difícil perquè, a més, aquest any s'han presentat també molts textos, en 42 textos de teatre, però jo vull remarcar una cosa, que és que el comitè aquest que fa les lectures de les obres llegeix totes les obres. Aquest també era una premissa que nosaltres teníem molt clar, perquè els primers anys el jurat repartia obres, però consideràvem que era molt important que tot el jurat, o almenys aquest comitè,
pogués seleccionar de totes les obres amb un criteri clar, és a dir, comparant totes les obres, quan es fa aquesta selecció de les 6 obres que després passen aquest jurat, diguem-ne, final, jo penso que la tria ha estat molt, molt, molt equilibrada i molt encertada i molt discutida. La discutim entorn d'una taula, que sempre és bo, una taula i un bon dinar, i ens passem un parell o tres d'hores doncs, parlant-ne, jo fent les funcions de secretari i de controlar una mica doncs, totes les intervencions, però penso que sí, que hi ha hagut un nivell interessant, les 6 obres que han resultat, doncs, en general, han agradat força, i dona la casualitat, a més, que aquest any el tema, un dels personatges que surten a l'obra són els personatges que surten a l'obra guanyadora l'any passat, que és la parella de fotògrafs, no? L'any passat, mm-hmm. doncs, l'obra estava dedicada a aquests fotògrafs i aquest any, doncs, la Cristina incorpora aquests personatges per parlar i denunciar un problema de visibilitat de la dona en el món literari o en el món creatiu. Mm-hmm. En el món cultural. Doncs és importantíssima la feina que fa aquesta comissió tècnica que comentaves i el jurat, no?, que decideix finalment qui és el guanyador o guanyadora. Anem a destacar-ho, anem a assenyalar qui forma part d'aquest equip, d'aquest premi. D'una banda tenim la comissió tècnica formada per 5 persones de l'àmbit teatral i membres de l'Associació Agrupació Dramàtica de Barcelona, que són Frederic Roda, director, professor i promotor de teatre, Rosa Férez, escriptora, Jonai Roda, dramaturg, Francesc Segura, que és advocat, i Oriol Genís, que és actor. I el jurat està també format per 5 persones que representen diferents entitats del sector de la cultura. Són la gerent de Serveis de Cultura de la Diputació, Núria Lomas Pascual, Eduard Periques, gerent de Badalona Cultura SL, Vanessa Jiménez Cano, membre del Consell d'Administració de Granollers Escena SL, Gabriel Sicília, que és tècnic d'arts escèniques de l'Ajuntament de Terrassa i coordinador del Festival TNT, Terrassa Noves Tendències. I finalment, Carles Sant Martín, que porta la direcció artística d'arts escèniques del Servei de Cultura de l'Ajuntament de Vilafranca del Penedès. I ara, abans de conèixer la guanyadora d'aquest any, el lector Miquel Agell, de l'Agrupació Dramàtica de Barcelona, i el seu president, l'Ignasi Roda, posant en veu a un fragment del text premiat i tot seguit podrem conèixer i parlar amb la seva autora. Endavant. Locutrisme, de Cecília Navarro. Acte primer. Primer capítol, la vella. Personatges, la directora del museu, una família, pare, mare i fill petit, la guia, un hipster, 2 manifestants, 2 de seguretat, dona i home, un vigilant, i l'espai i temps és... Ens situam a una sala d'un museu. Té un fons vermell coent. La llum enlluerna principalment a la peça d'art que se situa enmig. Al costat d'ella hi trobam una cadira alta, de plàstic, incòmoda, on es recolza el vigilant. A terra podem observar unes cintes que assenyalen l'únic camí que els visitants poden seguir. No poden sortir de les fletxes. Ens situam també a una hora baixa de diumenge, a partir de l'horari d'entrada gratuïta. Comença a fer calor i la gent ho nota. En un costat, com sempre, es troba el vigilant, desassossegat, fart, incòmode. Segon capítol, Robert Capa 2x1. Personatges, Anaïs Nin, Brassai, Endre, Gerda, Salvador Dalí i Espai i Temps. Hi apareixeran 2 principals espais. A la primera escena, la cambra dels amants, Endre i Gerta, on es desenvoluparà la primera escena. A la segona escena, l'espai serà un fons de museu que representarà una suposada gala d'inici de temporada del Louvre. L'època en la que transcorre la peça està ambientada entre els anys 1933 i 1935, a París. Hi haurà una taula alta de vidre on s'arrepleguen les copes buides o per buidar. I al fons, un quadre. Els personatges aniran ballant i passejant per la sala a mesura que avancen les seves converses. Fàcilment podran entrar i sortir de l'escena, endinsar-se a la festa i sortir-ne d'ella. Apareix la parella Endre i Gerta, que enlluernats pretenen mostrar-se seriosos, però se'ls hi pot entreveure una mica d'il·lusió. Semblen uns adolescents.
no es desferren. Acte segon, capítol tercer, pseudoartistes. Personatges, anònim, Milady, George Sand, Gerda Taro, Víctor Català, espai i temps. Es tracta d'una escenografia molt clara i senzilla. S'hi troben cinc cadires separades, un mínim entre elles, formant un semicercle. Al fons de l'escena hi pot aparèixer una pancarta americanitzada que faci referència a la situació en què es troben, a l'estil de reunions d'antics alumnes. En aquest cas, no obstant, es tractaria d'una reunió de pseudònims femenins. Així mateix, a un costat de la sala, hi ha una tauleta, tassons i sangria. El temps és plenament indefinit. De fet, transcorre en un no-res temporal. Apareix Víctor Català. Es mou en silenci, elegant i senzilla. Seu recta, ben col·locada. Espera tranquil·la, molt educada. Observa l'espai a poc, qüestionant la breu disposició. Al cap d'uns segons, apareix Navaya Lady. Quan es veuen, s'emocionen molt. Capítol quart. Traumes. Personatges. Becari, editor i mare. Espai i temps. L'escena es desenvolupa a un saló familiar. S'hi pot observar tota una sèrie de capses on la mare està recollint els objectes personals del fill, mort de fa poc. Al fons de la sala, com a mena de decoració, un llenç mal pintat d'una vella, clarament dibuixat per un nin petit. El temps és indefinit. Escena primera. Toquen a la porta. Són l'editor i el seu acompanyant, el becari, que venen a veure si troben alguna obra inèdita del fill mort. La mare els fa passar. Escena segona. És la representació oral d'una notícia. No és escenificada per cap personatge en concret, sinó que l'actor l'ha teatralitzat en veu alta. El títol a la notícia és La vella, la base d'un nou corrent artístic. És possible que haguem topat amb una nova estètica actual? Capítol cinquè, La vella. Aquesta escena tracta de representar físicament, i oralment també, paral·lelament, la lectura en veu alta d'una mena de fil de Twitter nascut arrel de la publicació del vídeo sobre la disputa de La vella, el blog i el Twitter del hipster. La seqüència es podria representar de la següent manera. Partint de l'escenari en fosc, cada personatge adopta un dels missatges i es col·loca en una filera la seva intervenció. Comença la intervenció del hipster. Del walkie-talkie surt una veu. Marc! Marc! Ets allà! Tothom es queda impactat. És la directora la que parla. El vigilant agafa el walkie-talkie atemorit. Torna a brunzir la vella. El nin diu... És allà! Mireu-la! Mireu-la! Tothom va al que vol. El nin vol jugar. La mare l'atura. El pare a matar-la. Les manifestants a aturar-lo. Les seguretats intenten treure les manifestants. La guia intenta assegurar-se que es compleixin les fletxes assenyalades. El pare i les manifestants, perseguint la vella, s'aproximen a la peça. No obstant, abans que la guia pugui dir-los alguna cosa, o ells actuïn, s'hi obre camí entre ells la directora, que arriba i diu... Ja n'hi ha prou, he dit! I amb una carpeta que du a la mà, estampa la vella contra el quadre. Tothom calla, es queden mirant. De l'impacte, el quadre cau. Doncs moltes gràcies, Miquel Agell i Ignasi Roda, de l'Agrupació Dramàtica de Barcelona. Ara sí que ha arribat el moment de conèixer i saludar a la guanyadora d'aquest any. És la Cecília Navarro Frau per l'obra Locutrisme. Endavant, pots pujar. Moltes felicitats. Lliure el guardó, el diputat de Cultura, Joan Carles García Cañizares. Sí, i tant. És una obra que el jurat n'ha destacat l'originalitat i el ritme amb una posada en escena que pot esdevenir un repte pel director teatral. Esperem que pugui veure's aviat a dalt de l'escenari. Felicitats, Cecília. Moltes gràcies. Vas néixer a Palma de Mallorca, Lluc Major.
El 2002 t'has format a Catalunya, a l'illa, però també a Catalunya, en arts escèniques, podem destacar doncs, en el gènere poètic, a les arts escèniques al Teatre Sants de Palma i en gènere poètic als tallers d'escriptura a la llibreria Literanta de Palma i a l'Escriptòrium de Sabadell. I aquest ha estat un any prolífic per tu, perquè no només has guanyat aquest premi de teatre, sinó molts de poesia, diversos. Destaquem doncs, el primer premi de poesia Marta Passarrodona, organitzat per l'Ajuntament de Terrassa i el Festival Elixir Poètic, i el 45è Premi de Poesia Catalana Josep Maria López Picó, de l'Ajuntament de Vallirana. Quan vas rebre la notícia de que et donaven aquest premi Frederic Roda de Teatre, com vas reaccionar? Bé, no vaig poder reaccionar perquè justament estic a classe i vaig rebre l'e-mail i bueno, va ser tota una sorpresa i volia sortir però no podia. I quan vaig poder sortir vaig cridar a la Mireia, que és qui me va avisar, i bé, vaig quedar enmig del claustre de l'UB, pues bastant, que no sabia molt bé què dir perquè estic molt agraïda. Molt contenta, no? Sí, sí, sí. És el primer text teatral que fas, que escrius, perquè has fet molta poesia, però a nivell de dramatúrgia, a nivell teatral? Sí, és el primer text que tenia una intenció de començar-lo i acabar-ho i hi havia una idea darrere que ho motivava tot, però bé, sí. És un text on reflexiones sobre el món de l'art. Per què aquest món? Bé, perquè crec que és un tema que ha estat el debat etern, perquè sempre hi ha generacions noves que continuen opinant sobre ell, però mai s'arriba a una conclusió general. I és una cosa que la gent continua volent xerrar i esperar alguna cosa, perquè la gent necessita poder xerrar d'aquest tema i pot ser perquè mai arribarem a una conclusió. O sigui que realment va d'acord més amb l'època en què estem vivint i els corrents estàtics que ens envolten, que si realment té una resposta o no, però bé. Com dèiem abans, t'has format a l'illa, també aquí a Catalunya, en arts escèniques, en poesia. Cap a on t'agradaria dirigir la teva carrera? Bé, és un poc com dèiem a Mallorca, anant fent i anem que tal. Bé, és dedicar, o sigui, ara acabar la carrera i continuar escrivint com pugui i ja veure què tal surt tot. Segur que sortirà molt bé, perquè amb l'edat que tens jove aquests i aquests premis, ens esperen grans textos escrits per tu, ja siguin a nivell poètic o a nivell teatral, que esperem que sigui, que hi hagi més. Gràcies. I veure aquesta obra, Locutrisme, ben aviat a dalt dels escenaris. Encarem la recta final d'aquest acte, diputat de Cultura. Com dèiem abans, a l'inici, les condicions estan millorant, sembla que el context és més favorable, almenys de moment mantenim el 100% dels aforaments. Però, bé, suposo que hi ha espai i lloc per l'esperança, no? Perquè ha estat un any igualment difícil pel sector teatral i per tot el món cultural en general, no? Efectivament, l'espai per l'esperança és un espai que és infinit i, per tant, hi ha molt espai. Permetem felicitar una altra vegada a la guanyadora i, a més, allò, la unitat de la llengua ha quedat clara en aquest escenari. És evident que hi ha esperança. Estem en una situació complicada. No hem sortit encara d'aquesta situació pandèmica, però tenim bones notícies. Ho comentaves fa una estona, que els espais culturals es poden omplir fins al 100%. Per tant, aquest aforament ens està ajudant. També hem de recuperar el públic que durant algun temps ha deixat de consumir cultura i que ara torna al escenari, torna a les platees, torna a consumir dins d'aquells espais que estaven tan reduïts. I des de l'administració hem d'ajudar, perquè és imprescindible que les administracions aboquem pressupost. Al final sempre acabem parlant de diners, però és que els creadors culturals han de viure de la cultura. De vegades ens oblidem que la cultura té un preu i sovint el públic pot creure que és gratuïta, i això durant la pandèmia ho hem viscut mitjançant els sistemes telemàtics. Per tant, les administracions hem d'ajudar, i aquesta ajuda s'ha de dir. Jo crec que avui és un bon dia per reivindicar quelcom que la Diputació està fent i que altres administracions haurien de fer, i és el pressupost de cultura. Aquesta administració, la Diputació de Barcelona, ha aprovat ja el seu pressupost per l'any vinent, i el 12% del pressupost general de la Diputació va adreçat a cultura. Crec que ha de ser una d'aquelles fites que s'han de marcar també altres administracions
perquè la cultura, ho deia abans, és el tot. Sense cultura no existeix res. Sense cultura no existeix el turisme. Sense cultura no existeix el futur, no existeix la identitat. Per tant, quan algú s'oblida de quan és d'important ajudar des de l'administració de la cultura, fa un flac favor no només al sector cultural, sinó a tot el que és el país i a tot el que és cada un dels municipis del nostre país. Per tant, un crit reivindicatiu i, efectivament, l'esperança que ens en sortirem, i ens en sortirem justament perquè la cultura existeix i hem demostrat ara ja, i ho hem dit clarament, és un bé essencial. Sí, sí, és un bé essencial, i bé, deixem anar aquesta crida que la resta d'administracions segueixin aquest exemple d'invertir més el pressupost en cultura. Moltíssimes gràcies, diputat, moltíssimes gràcies a tots els presents i als que ens seguiu a través de YouTube. I res, acomiadem ja aquest acte de lliurament del Premi Frederic Roda de Teatre 2021. Esperem retrobar-nos l'any que ve amb una nova convocatòria, una nova edició, i poder veure i aquesta gran mostra de talent que tenim a casa nostra, amb autors i autores que no deixen d'escriure i d'oferir-nos textos que esperem veure ben aviat a dalt dels escenaris. Moltíssimes gràcies a tothom, molt bona tarda i fins la propera.